Ho sap tothom. Les llengües s'aprenen quan es fan servir, quan es parlen. A les botigues, al carrer, a les places. Així que a les escoles de la Bressola de la Catalunya Nord, l'educació comença a la porta de l'escola, quan els mestres i els alumnes es diuen bon dia. Perquè no es tracta tan sols que els nens i nenes aprenguin el català, la llengua del país, sinó també que es converteixi en la seva llengua d'ús, en una llengua útil en el seu dia a dia. Heu d'anar al màxim de ràpid possible. Doncs és l'únic moment en què és permès, si us equivoqueu, de ratllar. És l'únic moment que ho podeu fer, d'acord? La immersió lingüística és una de les claus de l'èxit educatiu de les escoles de la Bressola. Conscients que els hàbits s'adquireixen de ben petit, el català es converteix en la llengua de socialització entre els nens i les nenes de les escoles. Des del parvulari, fins i tot a l'hora del pati, concebut com una eina d'integració lingüística. L'objectiu del català al pati, i no només al pati, sinó al menjador, als passadissos, al lavabo, a tot arreu. Volem que el català esdevingui la llengua vehicular, perquè així agafen l'hàbit, perquè com més estona parlin una llengua, més bé l'aprendran, i per tot el vocabulari que s'aprèn fora de l'aula. El català com qui respira, cada dia. I per aconseguir-ho, és fonamental el paper dels alumnes més grans. D'això, a les escoles de la Bressola en diuen verticalitat. De fet, posem els nanos en situació vertical, en diferents edats en una mateixa classe, per dos objectius. El primer és lingüístic, doncs els més grans seran els que ajudaran a les mestres i als mestres a ensenyar la llengua, el català, en els més petits que arriben, i també ens ajudaran a reforçar-la a les classes dels més grans. I després l'altre objectiu és pedagògic, doncs posem els nanos en situació d'ajuda entre ells. En tot cas, els alumnes aprenen el català sense descuidar ni el francès ni l'anglès. Una cosa no treu l'altra. I aconsegueixen competències lingüístiques en francès com a mínim semblants a la mitjana educativa de França. Les escoles de la Bressola no són un gueto de cap manera. Aquí tenim mainada procedent de tots els països del món o gairebé. Hi ha gent del Magreb, hi ha gent d'Espanya, hi ha gent de França, hi ha gent de Suïssa, d'Anglaterra, de la Xina, i evidentment hi ha catalans, que són una majoria, jo diria, relativa i no absoluta. És a dir, que la Bressola és una escola arrelada i oberta al món sense cap mena de dubte. Més de la meitat dels pares i mares que porten els seus fills a les escoles de la Bressola de la Catalunya Nord no són catalans. I ni tan sols no són catalanoparlants. Les escoles de la Bressola són obertes a tothom. És veritat que jo, quan porto les petites a l'escola, hi van amb el somriure. Mai he vist les meves nenes dir no vull anar a l'escola. Mateix durant les grans vacances els intriga que tornessi a començar l'escola. Doncs al meu parer és una prova suficient del ple que tenen a anar a la Bressola. La comunitat educativa és un altre dels pals de paller de les escoles de la Bressola. Mestres motivats, seleccionats curosament, que creuen en cos i ànima en allò que fan. Tot plegat ens porta a la realitat actual. Una escola moderna i en català que és exemplar pels seus resultats acadèmics, amb un 100% d'èxit amb l'examen estatal del brevet. Més de 30 anys avalen les escoles de la Bressola, amb 7 centres d'ensenyament primari i un d'ensenyament secundari, en localitats diverses de la Catalunya Nord, des del 1976. Del voluntarisme inicial a la professionalització. Hi ha molta demanda ara per a les escoles catalanes, d'una part pel català i d'altra banda per aquest projecte educatiu que és diferent. Malgrat tot, hi ha peròs. Perquè les escoles de la Bressola, malgrat la seva vocació pública, són col·legis jurídicament privats on els pares paguen en funció dels seus ingressos econòmics. I malgrat que l'estat francès, a dia d'avui, finança part de l'escola catalana de la Catalunya Nord, les coses no són fàcils. Fan falta recursos perquè, en vista de l'èxit, les escoles de la Bressola tenen cada cop més demanda. Se'n podrien obrir més.
I ja hi ha qui diu que les bressoles són més que una escola. L'existència mateixa de la bressola provoca una ona de xoc que recatalanitza parcialment la societat en general i li dona un sentiment d'una existència molt més forta del català que abans que l'escola naixés. Doncs a mi em sembla que la bressola és més que una escola en aquest sentit, perquè no solament escolaritza en català, sinó que té una incidència directa sobre la societat. És per això que cal el suport de la societat civil, dels ciutadans i les empreses conscienciades, de tothom, perquè el català continua sent cosa de tots.